capaz de juzgarlos? Gobernador, ¿De qué acuseu a este home? si no fora un criminal, de segur que no l'haveren portat així. No és això el que ha preguntat. Per què no el juzgueu segons les vostres lleis? Gobernador, sap que no estem autoritzats a condenar a mort a ningú. A mort? Què ha fet aquest home per a mereixer la mort? Ensenya doctrines repugnants al poble. Però no és este el profeta que tan sols fa uns dies aclamàreu pels carrers de Jerusalem i ara voleu que el condemne a mort? No ho entenc. Raça de víbores! És un farsant. Gobernador, fins ara el nostre sacerdot no li ha contat el major perill d'este home. És el cap d'una secta molt nombrosa i perillosa. S'ha autoproclamat el Messies, el fill de David, el rei esperat pels jueus. I ha prohibit que es paguen impostos al César. I el pitjor és que diu que és el Messies, el rei dels judeus, el Cristo. Déu-lo. Eres tu el rei dels jueus? Dius això per tu mateix o perquè els demés t'ho han contat? Acas sóc jo jueu? Els teus principals sacerdots t'han portat a mi. Què has fet? El meu regne no és d'este món. Si el meu regne fora d'este món, els meus seguidors s'haveren encarregat per a no ser capturat. Però el meu regne no és d'ací. Eres tu el rei? Dius tu que jo sóc rei. Jo per això he nascut i per això he vingut a este món, per a donar testimoni a la veritat. Tot aquell que seguisca la veritat, escolta la meua veu. Què és la veritat? M'heu portat a aquest home com a malbaratador del poble. No ha trobat en ell ningú dels delictes de que l'acuseu. I Herodes tampoc, perquè me l'ha tornat així. Així que el castigaré i el deixaré anar. No respeteu el cònsol. El cònsol. A veure, porta Barrabàs. Sí, cònsol. Soldats, porteu a Barrabàs. Com tots els anys alliberem a un prisioner. Enguany tenim el famós Barrabà. A qui voleu que allibere? A Barrabà o a Jesús el Crist? Allibera Barrabàs. Allibera-lo! Allibereu a Barrabàs. Capi.
¿Tú qué para así? ¡Para así! ¡Venga! Tu que destruïsses el santuari i en 3 dies... Pare, perdona'ls, perquè no saben el que fan. I els altres també nosaltres. Nosaltres ens ho mereixem, però ell no ha fet res. Jo he pecat, i el meu càstig és just, però Jesús... Mare, ahí tens el teu fill. Fill, ahí tens a ta mare. Déu meu! Déu meu! Per què m'has abandonat? Tinc set.
Va. Tanquíssim. Ressuscitaria. Envies soldats han estat soterrat fins al tercer dia. No siga cas que per la nit vinguen els seus deixebles i el furten. Sí, i després diran al poble que Jesús ha ressuscitat i serà pitjor haver-lo matat que haver-lo deixat viu. Anem. Envia un soldat cada dia durant 3 dies. A l'ordre, cònsol. Guardareu la tomba de Jesús durant 3 dies. No vull que s'acosti ningú. Pues començarà. Va!